primera obra en la que hem obert el concert una mica amb una part que és l'elegia, que forma part d'aquest recull de peces que ha fet l'Aleix Puig, professor de violí de l'escola, i a partir d'aquí li segueixo la paraula perquè expliqui. Doncs res, molt content de poder tocar aquí tota aquesta colla de companys tan fantàstics. Aquesta peça que és la Suite Leon, el Francesc explicava com se li acut la manera de posar-se, com li neix el germen de posar-se a composar. En el meu cas, neix amb un grup de cambra d'entrar en diàleg amb altres músiques que no són estrictament clàssiques. I d'aquí la necessitat de fer arranjaments per adaptar el quartet de corda clàssic a altres tipus de música. Aquesta necessitat de fer arranjaments a la llarga m'ha portat a escriure jo també les meves pròpies músiques, i dic això perquè aquesta peça que tocarem, Suite Leon, viu una mica d'això, perquè realment és una mica de pastitx en el bon sentit del terme, que agafa diverses influències musicals, tant des de la música tradicional, la música electrònica, una mica de música contemporània també, una mica de música pop, i és una barreja que a mi em feia gràcia també de compartir amb vosaltres, estilísticament. També vull fer un petit incís sobre la temàtica. S'anomena Suite Leon en homenatge a Leon Theremin, que era un inventor rus que va ser el primer que va inventar un instrument de música electrònica fa 3 o 4 anys, diguéssim, fa 3 o 4 anys se'n va fer el centenari. Jo vaig escriure aquesta peça en homenatge a això, i va ser un inventor rus molt singular, perquè amb aquest invent del Theremin, que és un instrument, per cert, que us convido a veure'l per internet, perquè es toca movent les mans i sense tocar l'instrument, senzillament apropant l'instrument amb les dues mans va sonant. Doncs bé, aquest inventor, perdó si m'enrotllo molt amb la llengua, em va semblar molt interessant perquè recorre la història del segle XX d'una manera impressionant. Va néixer a Rússia a principis de segle, va anar a la Primera Guerra Mundial com a militar, enginyer, diguéssim, com a científic militar. Allà va inventar aquest instrument electrònic, i quan va tornar de la Primera Guerra Mundial, els russos, el govern rus, el va enviar a Europa per fardar de cervell rus, diguéssim, per demostrar que la Unió Soviètica tenia un poder intel·lectual impressionant. Va estar a París amistançant-se intel·lectualment amb els compositors europeus, i va quedar tan impressionat que va decidir fer el salt als Estats Units. Allà, com a singular comunista, va descobrir les delícies del capitalisme, d'empreses, va fer uns invents, va intentar enriquir-se, es va enamorar d'una negra 20 anys més jove, ballarina meravellosa, que era la Lavinia Williams, i en ple fervor capitalista el govern rus se'n va adonar que les coses no anaven bé, i d'un dia per l'altre el va segrestar. Va desaparèixer, sense saber ningú res, va desaparèixer de la faç de la terra, i va anar a parar als gulags russos, i allà va estar condemnat durant 8 anys. En principi la gent vivia als gulags 3 anys com a molt, sobrevivia als gulags. Leon Theremin va aconseguir estar-s'hi 8 anys i sobrevivia a través dels seus enginys. Si li feien transportar pedres, doncs ell ho feia amb els seus invents, i així no es cansava tant i així sobrevivia. I va sobreviure tant que després, quan Rússia va necessitar, havia matat a tots els cervells, i després quan va començar la carrera espacial se'n va adonar que sí que necessitava científics, i va recordar que havia enviat Leon Theremin als gulags. Va anar a buscar-lo, va descobrir que encara era viu, se'l van portar i va participar en la creació de l'Sputnik, de la nau espacial Sputnik, amb el qual allà es va refer, diguéssim, el va perdonar el govern rus, i van quedar en pau després de tot això, i va quedar en una tranquil·litat ignorada a Rússia, fins que, després de caure el mur de Berlín, el món va descobrir el personatge, i el personatge va descobrir que el seu invent original, el Theremin, es va convertir en el germen del que actualment és la música electrònica, que realment és una de les grans descobertes que ha canviat el món de la música al segle XX. I ell va ser conscient d'això just en la seva última hora. És una història molt singular, i us l'explico també perquè està relacionada amb els noms de cada moviment.
Young Leon és el jove Leon a la Primera Guerra Mundial, després és Life in New York, que és ja quan se'n va a Nova York, després la vida als gulags, quan se'n va als gulags, i després acabem amb The Journey, que és aquest viatge espacial. L'elegia final ja l'hem fet al principi i m'agrada molt més en el significat que l'hem fet servir. Així que moltes gràcies. Perdoneu, aprofito per dir que avui, excepcionalment, i ja altres vegades ho hem fet, el Theremin, que té petita presència en la suite, la farà la flauta amb l'Oriol. Així que un aplaudiment per l'Oriol.
Jeremy, Ja entenc.